Té que córrer Lizoin perquè anava Vieto. També va Zaza. Li pega Lizoin a la pilota. Rectifica. Esa pilota que està a punt de rectificar. Condovia ha faltat Parejo. Parejo veu Vieto, va saltar el portero. ¡Quin golaç! ¡Quin golaç de 40 metres! Patrocinat Perfecto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En un rebús del Valencia corre Nacho Gil, va a rectificar la pilota. Raúl Izoain le dona un defensa, recupera el Valencia. Li cau la pilota a Vieto, pràcticament des de 40 metres. Veu que està reculant a mitja eixida Raúl Izoain. Li penja la pilota, que va dormir al fons de la porteria per a ser el quart del València, per a ser el tercer de Luciano Vieto. Hat-trick des de 40 metres Luciano Vieto. València 4, Las Palmas 0.